Hola, soc Montse Matges i aquí tot ho farem. Hola! Avui pintarem aquesta capsa. És una capsa de cartró que hi tenia cosmètics i la farem amb una mica un estil vintage. Jo li trac tot el que porta a l'interior, en aquest cas plàstics i cartrons, i la preparo per a pintar-la, perquè primer el que hem de fer és pintar-la de color blanc, amb pintura acrílica blanca. Si no teniu pintura acrílica blanca i teniu gesso, imprimació o inclús chalk paint de color blanc, també serveix. Jo ho estaré pintant amb una d'aquestes esponges, perquè crec que se n'avança més i que queda molt bé. A més, quan se pinta a copets, la pintura queda com a més enganxada. A part de pintar els laterals, també li pintaré el cul de la capsa, perquè aquesta vegada també la decoraré. I ja que estic pintant, aprofito i pinto la tapa. Així evitaré que aquest color negre tan fort em contamini el color que li acabaré ficant al final. A mi m'agrada fer-hi una segona capa, perquè així el color blanc queda molt més intens i quan fem el decoupage queda molt més bé. Per a fer el decoupage jo estaré usant una cola de decoupage. Ens serveix qualsevol marca, un pinzell de pelet molt fi i un plàstic transparent per treure les arrugues del tovalló. En el meu cas, jo faré servir aquest tovalló, que té un estampat de rajola hidràulica. Com que el mateix tovalló ja em dóna, el que faig és tallar el tovalló per la meitat i així, amb un sol tovalló, puc donar la volta sencera a tota la capsa. És molt important que recordem treure les dues capes de cel·lulosa del tovalló, perquè si no ens quedarien moltes arrugues. Si us costa molt de treure, recordeu que us podeu llepar una mica els dits i pessigar la punta i superfàcil se desprenen les dues capes. Per fer el decoupage, el que farem és extendre una part de cola al pot. Escollim la part del pot que volem començar i li apliquem la cola. Recordeu no deixar massa excessos perquè si no faríem malbé el tovalló. Llavors agafem el tovalló i li posem a damunt, més o menys que ens sobri una mica de dalt i de baix. I quan ja ho tenim col·locat, sense tocar-ho massa, li posem el plàstic a damunt i amb les restes de la cel·lulosa al tovalló fem força i fem com que rasquem i extraiem totes les bombolles i totes les arrugues que ens hagin pogut quedar. I d'aquesta manera ens assegurem que el tovalló ens quede perfecte. Ja veieu que bé ens ha quedat, no ens ha quedat cap arruga al tovalló. Ara el que hem d'anar fent és continuar enganxant la resta del tovalló exactament fent el mateix procés, posant cola, sense massa excés de cola, posant el tovalló damunt, el plàstic i passant-li el tovalló per damunt del plàstic, assegurant-nos de que no hi quedi cap arruga. Una vegada tenim el primer tros enganxat, ara hem d'enganxar-li l'altra part del tovalló i podem fer que ens coincideixi més o menys l'estampat. Hi ha vegades que els tovallons són molt complicats i no és possible, però en aquest cas almenys una part ens coincideix i veureu que ens quedarà super amagada la junta.
Pràcticament semblarà que és un tovalló tot seguit. Anirem enganxant el tovalló fins a arribar al final i ja veureu que aquí, precisament, no ens coincideix l'estampat, però no passa res. Una vegada acabat el decoupage, agafem una llima d'ungles o un paper de lija i retirem tot el sobrant de la part de dalt i de baix. En aquest treball he decidit que el cul de la capsa vull que també porti una mica de decoupage i per tant repetiré el mateix procés i posaré el cul amb el mateix tovalló que he posat en tota la capsa. Quan ja el tinc enganxat, agafo la llima de les ungles i torno a retirar l'excés de tovalló. Però aquesta vegada hem de ser una mica, parar més compte de no arrencar el tovalló que hi ha al lateral de la capsa. Finalment, passaré cola de decoupage per tota la capsa, és a dir, l'aplicaré per damunt del tovalló tant del lateral com del cul. Parem molt de compte de no arrencar o emportar-nos el tovalló. Per això usem un pinzell molt finet i no fem massa pressió. Abans de pintar la tapa, el que faré és l'aplicaré una capeta fina de craquelador, perquè vull que la pintura que jo li posi s'esquerdi i quedi un efecte una mica trencat, una mica vell. I després de deixar-lo secar una bona estona, hi aplico un color per sobre. El meu cas, el color aigua marina, que és un color ni verd ni blau. Ja sabeu que és un dels meus colors preferits. I llavors pinto sense ficar molt gruix de pintura. Senzillament procuro no passar massa vegades per damunt de la zona on ja hi he passat i deixo que el craquelador actuï. Ja sabeu que els craqueladors són com una loteria. A vegades vols que t'esquerdi gran i t'esquerdi petit i a vegades a l'inrevés. Aquí els resultats són esquerdes molt finetes i molt petites, però ja em serveixen. Per a les decoracions necessitarem pasta d'aquesta de secat a l'aire. Jo usaré la gris de la marca Creal. Necessitarem uns molles, en aquest cas són de la Cristina Mendizábal, que són com unes fustes amb unes lletres com a tallades, i també necessitarem un rodillo. Si no teniu un rodillo, pues el pot de l'espuma, per exemple, algo redó. Agafem el fang, ja us dic que aquest és un fang de color gris, i fem com si fos una truiteta. Per entendre'ns, la posem al damunt d'aquest motlle, que és una mica curiós, la veritat és que és una mica curiós, i li passem el rodillo per damunt.
Al passar-li el rodillo fem força i fem que part de la pasta entri a dins dels huecos que té aquesta placa, aquest mollo. Una vegada ho tenim així, i hem de retirar o hem de treure aquesta pasta de damunt del mollo. Ens servim d'aquests excessos que han sobrat i les tirem. I si us en fixeu, ens ha quedat completament gravat. Inclús ja zones marrons, que és la fusta que, com que aquest mollo és nou, ha deixat una mica de brutícia de la mateixa fusta. Llavors, amb un cúter, el que feu és treure'n, retallar l'excés, el que no forma part de la nostra forma d'etiqueta. I aquí tinc una visita molt especial, que és la meva ajudanta. Com ja sabeu, tinc un periquito, que es diu Iris, i li encanta posar el pic a tot arreu. La tenim suelta per casa i aquí no es podia perdre l'espectacle. I aquí tenim l'etiqueta acabada, mireu que bonica. Ara agafaré diferents motlles que tinc i els ompliré amb pasta. Ja sabeu que per omplir aquests motlles senzillament hem d'agafar trossets de pasta, anar-los omplint, apretar bé i una vegada ho tenim ja tot omplet i ben apret, girem el motlle al revés i tornem a fer pressió per l'altre cantó. Així ens assegurem que tota la pasta quede ben posada a tots els raconets del motlle. Després, una vegada ho tenim així, ja la comencem a treure. Fiqueu el motlle a la part de dalt i el aneu arrossegant cap enrere per a treure'l i que la pasta quedi just a damunt de la taula. I mireu que mono. Per enganxar aquestes decoracions, el que farem serà agafar en aquest cas la nostra capsa i falcar-la bé que no redoli. Agafarem cola de secat transparent, és molt important que sigui de secat transparent, l'aplicarem a la part del darrere de les nostres decoracions i les enganxarem. Al final m'he donat compte que les decoracions que he fet són massa grans i les retallo una mica i així tenen la mida que a mi m'agrada. Ja sabeu que els motlles a vegades no són com vosaltres desitgeu i els podem adaptar com vulguem. Aquí també he agafat diferents motlles. Per exemple, d'aquí només m'interessa la part redona i he fet aquestes dues peces d'aquí. Una peça redona que l'he tallat pel mig. És a dir, que faré anar els motlles a la meva conveniència, perquè a vegades no els tinc els que vull. Tinc aquest motlle petit quadrat, que també l'he fet. El posaré al centre de la tapa. També tinc aquest altre motlle i he usat aquestes dues petites decoracions i n'he fet 4, 2 per a cada cantó. Ara també he fet una abella, molt xula, i n'he fet 2. Queden molt boniques. A vegades les potetes no surten perfectes, però queden molt boniques. I també tinc aquest altre motlle i el que voldré fer és aquesta peça redoneta del mig. Com us he dit abans, agafem una petita peça de pasta, la posem, fem pressió d'un cantó i de l'altre cantó del motlle i la traiem. I ens queda una peça molt boniqueta. En aquest cas serà el centre de la tapa. També he usat aquesta decoració i la posaré al darrere de la capsa, perquè si no em queda molta decoració a la part de davant i poc al darrere. I el sobrant de les decoracions del davant, si us en recordeu que l'he tallat, les usaré per la part del darrere. I ara sí que, amb cola, tal com us ha dit, cola de secat transparent, aniré enganxant totes les decoracions. Les de la part de la tapa procuraré centrar-les tot el màxim que pugui. Inclús podeu agafar el regle i mediu. Una vegada la pasta està seca, a mi m'ha quedat així. Ja sabeu que ho podeu omplir més o menys, podeu posar més decoracions o menys, segons el vostre gust. I ara el que faré és ho pintaré amb el mateix color que he pintat la tapa, amb el agua marina.
En aquest cas no cal que pare massa compte en si em passo de la ratlla perquè com que la tapa té el mateix color, puc anar una mica més lliure. També és veritat que si us passeu molt tapareu les petites craquelades que té la tapa. Pinto també totes les decoracions de la capsa. Aquí, en aquest cas, el que faré és parar compte de no tacar el tovalló. És a dir, que aquí, amb aquestes decoracions, haureu de parar una miqueta més de compte. Quan estigui sec, amb un vernís mate, en el meu cas l'he escollit mate, és de la marca de la Pajarita, el que faig és li dono una capa per tota la pintura, per tota la tapa, i així m'asseguro que tots els raconets estan sellats. I llavors la pintura que hi posarem al damunt, amb efecte embellit, ens quedarà més bé i serà més fàcil de retirar els excessos. Aprofito, i ja que és un vernís, també li dono per damunt del tovalló, així quedarà tot molt ben protegit. Tovalló i també les peces. Ara el vernís ja està sec i el que farem és una pàtina blanca, és a dir, que ho embellirem, però a més de fer-ho amb un color fosc, aquesta vegada ho faré amb una mica de pintura acrílica blanca, que li afegisso una mica d'aigua i així es fa molt més líquida. Llavors això ho aplicarem damunt d'aquestes peces tan treballades i ho retirarem amb un tovalló i llavors quedarà com embellit, però amb un efecte com a més polvo talco. Com podeu veure, queda un efecte molt suau i queda un color molt xulo. També li aplico la mateixa pintura aigualida pels cantos de la tapa i així li dona tot el mateix tono blancós i queda com una pàtina molt suau i molt bonica. Veieu? Farem el mateix amb totes les aplicacions de pasta que hem ficat a la capsa. Apliquem el color blanc i el retirem. Aquí pararé una mica de compte de no embrutar massa el tovalló del decoupage. Una vegada la pàtina blanca està seca, ara passarem a la part més divertida. Agafarem les meves pintures preferides, en aquest cas és una cera antica, que és una pàtina de dit, amb el color coure i li passarem per totes aquestes filigranes. I com podeu apreciar, us començaran a ressaltar tots els relleus que hi hem posat i queden superbonics. Queda el blanc tipus talco al fons i el brillant a la part de dalt i li dona un efecte metàl·lic superbonic. Aquesta pàtina metàl·lica li dona un toc molt elegant a la tapa. També n'hi fico una mica esfregat pels cantos d'aquesta tapa. I, evidentment, li passaré per totes les decoracions que porta la capsa. Mireu que xulo queda quan li passem per damunt de les lletres. Queda un efecte super elegant. La part de baix queda blanca i la part de dalt metàl·lica i sembla un metall antic.
I per acabar, jo encara agafaré la cera antica del color or rosa, aquest color tan xulo que tira cap a plata però és rosa, i li donaré uns tocs per damunt del coure. I com aquest color és molt més brillant i molt més clar, li dona un toc de llum molt especial a la peça. I aquí tenim la capsa completament acabada. No em digueu que no ha quedat super xula. Així és que ja ho sabeu, animeu-vos,